Bé, jo voldria destacar que en els actuals canvis sociopolítics que s'estan donant al món àrab, en altres països, fins i tot amb anterioritat a aquesta onada actual, la importància creixent que han anat prenent els mitjans de comunicació. Sobretot com a mitjancers i com a element de difusió d'aquests moviments. Crec que de fet tot comença una mica a Berlín, als anys 80, quan al Berlín Oriental es comencen a captar les emissions de televisió de Berlín Occidental i permeten veure les diferències en nivell de vida i en formes de vida. Després, a la dècada dels 80, fins al cavall dels 80 als 90, la importància que tenen les antenes parabòliques que ens apareixen en llocs molt humils del nord d'Àfrica o de l'Orient Mitjà, que malgrat ser cases a vegades de fang, d'aquestes que s'han de fer cada 3 o 4 anys, no hi manca una antena parabòlica que els permet accedir a una informació que fins llavors no tenien, però que es fa encara amb un discurs propi dels valors i de l'argumentació occidental. En aquest sentit, crec que el gran detonant és l'aparició del Jazeera, que per primera vegada permet obtenir una informació diferent a la que donen els règims que controlen aquests països o que governen aquests països, però que a la vegada ho fan des d'un univers cultural i de valors propi. És a dir, és la diferència entre la guerra de Bush pare a l'Iraq, en què la versió que tenim és la de la CNN i la que tenien els mateixos iraquians que podien accedir a les antenes parabòliques dels països dels voltants, i la guerra de l'Iraq de Bush fill el 2003, en què en el món àrab la versió aquesta és la que dona el Jazeera, que no només és una versió que és diferent de la que donen les televisions oficials d'aquests règims sovint dictatorials i despòtics, sinó que a més la donen, com deia, dins d'un sistema de valors i un univers propi molt més accessible i per tant molt més creïble, que aquesta és la gran importància. Per això no ens ha d'estranyar que en les actuals revoltes un dels primers mitjans de comunicació que intenten fer callar els dictadors sigui justament el Jazeera, perquè evidentment no només dona la informació, sinó que la dona amb un nivell de credibilitat al qual mai podran aspirar les cadenes occidentals. I per últim, el que penso que ha estat ja decisiu i és impossible de controlar pels règims és l'aparició de les xarxes socials i dels telèfons mòbils. És a dir, quan les revoltes d'Iran o les protestes per la tupinada electoral del juny del 2009 a l'Iran, les imatges que ens arriben és les imatges que ens envien els mateixos protagonistes captades amb els seus mòbils, i en aquests moments hem vist la importància que tenen les xarxes socials, per exemple, per convocar concentracions o manifestacions en contra d'aquest règim. No vull dir amb això que el missatger sigui el definitiu, evidentment les revoltes es produeixen perquè hi ha un malestar intern, perquè hi ha una voluntat de recuperar una dignitat que es considera perduda i perquè hi ha un malestar creixent per aquest paper que se'ls ha demanat jugar, que és el manteniment d'unes dictadures per frenar un suposat ascens de l'islamisme, a la qual els joves que han perdut la por, tot sigui dit de pas, doncs han dit prou. Que ells no estan disposats a suportar dictadures pels fantasmes occidentals, possibles fantasmes occidentals amb aquesta por a l'islamisme. Per tant, no vull dir això que els mitjans siguin els que han provocat les revoltes, però sí que estic dient que sense aquests mitjans tampoc haguessin hagut revoltes. En aquest cas el missatger és potser tan important com el contingut o la informació. Bé, doncs estem en un moment en què el món ha canviat en relació a la dècada anterior. A la dècada anterior tota la informació corria per mitjans molt convencionals, era fàcilment controlable. Jo recordo, per exemple, a la Guerra del Golf, l'any 1990, que nosaltres, com a equips desplaçats per TV3 a l'Aràbia Saudita, però també a altres països de l'àrea, ens ensenyaven allò que volien els exèrcits, ens ensenyaven allò que els hi convenia que sortís, era una informació filtrada i després d'allò, en 10 anys va canviar molt tot aquest món, va començar a haver-hi aquests mitjans nous, aquests mitjans com són la xarxa, internet, que han permès
d'alguna manera que la informació ja no sigui controlada per ningú. D'alguna manera, això el que ha fet és obrir la possibilitat de contrast molt més gran que no hi havia a la dècada dels 90 i, per suposat, molt més enrere. Com ha influït això, per exemple, en les revoltes del món àrab que hem vist més recentment? Doncs moltíssim. Gent jove, organitzada, diguem-ne, i amb coneixement de la xarxa, ha utilitzat des dels telèfons mòbils, des d'internet, des dels blogs, les pàgines web, tota aquella informació que no arribava des dels mitjans oficials, encara convencionals, televisió, ràdio i diaris, doncs per fer arribar al món sencer una sèrie de protestes que hi havia i a la vegada això repercutia també internament en dinamitzar aquestes posicions, diguem-ne, d'enfrontament contra els poders establerts. En aquest cas això ho hem vist claríssimament a Egipte, que va néixer, evidentment, fruit d'un procés anterior de sindicats, de gent organitzada que hi anava oposant-se al règim de Mubarak, però que d'alguna manera la intenció més gran al convocar les persones a la mobilització ve donada per aquests nous mitjans, per internet sobretot, i també pels telèfons mòbils, que fan arribar la informació internament salvant, diguem-ne, els obstacles posats pels mitjans convencionals. Això, a més, ha tingut un efecte multiplicador en tot el món àrab, és a dir, comença a Egipte, però després s'hi afegeix, bé, comença a Tunísia, té el seu esclat gran a Egipte i després s'encomana a altres països. En aquests moments encara veiem com el Iemen és un dels llocs on el règim intenta que no se sàpiga el que passa i en canvi ens arriba per mitjans alternatius tota aquesta informació. Això ens serveix també aquí a Europa o als països, diguem-ne, on sembla que aquesta llibertat d'expressió és molt més clara, per tenir informacions contrastades amb coses que potser a alguns estats o a alguns governs no els interessa que se sàpiga tant. Per tant, Wikileaks és un exemple d'això, de filtrar informacions que ens han fet creure que eren d'una manera, però que la xarxa i el que permet, diguem-ne, aquesta globalització de la informació permet saltar-se aquestes convencions, saltar-se aquests obstacles per fer arribar informacions no interessants pels governs que es coneguin al món sencer. Jo crec que estem parlant en aquesta dècada de la globalització de la informació, d'una informació molt més contrastable, però també d'una informació que també és més poc comprovable. Per tant, moltes vegades hauríem de prendre precaució també de veure d'on ens arriba aquesta informació, perquè de la mateixa manera que a vegades pot ser una informació molt interessant per l'alternativa que és en relació als poders que l'intenten controlar, també pot ser una informació una mica falsa o que si no la comprovem del tot pot tenir elements, diguem-ne, que no siguin ajustats a la realitat. Per tant, per un costat, molta més informació, molt més global, molta més possibilitat de llibertat d'expressió, però també hauríem de tenir en compte on són les fonts i contrastar-les, perquè ara precisament podem.